Bona tarda, germanet. On estaves? T'he estat trucant tot el dia. Sí, ho sento. Sí, tot el dia, que no em sents. T'he de dir que no podré venir al final a fer el cafè. Com? Que m'ha sortit un imprevist i desplaçat. Però què dius ara? Entre que surto i tal, ja no arribo. Escolta, vam quedar fa 15 dies que aniríem a prendre un cafè. L'altre dia hi quedarem també amb el pare, la mare, Bé, tu i jo. saps que et dic que ja n'estic tip. Ja n'hi ha prou. Adéu! Pengi. Bon dia, senyor Gilabert. En un moment el doctor l'atendrà. Molt bé, gràcies. Bona tarda. Ha estat impossible contactar amb algun dels seus familiars. No en té.